La fluïdesa de la parla és una dimensió bàsica de la comunicació que s'aprèn, es desenvolupa i s'automatitza. La parla habitual té interrupcions i altres accidents verbals, i tots podem cometre errors quan parlem. En moltes ocasions ens poden alarmar si un infant comença a encallar-se quan ens vol dir alguna cosa, o repeteix molt sovint un so, o fa una pausa molt llarga abans de parlar. Però no tots els nens i nenes que s'encallen tenen disfèmia o tartamudesa. Amb el desenvolupament normal del llenguatge, l'infant adquireix nou vocabulari i s'incrementa la complexitat sintàctica, fent més habituals els errors en la parla. No obstant, s'han de diferenciar els errors habituals de la parla amb els comportaments que formarien part d'un quadre de disfèmia o de quequesa. Entenem com a errors habituals de la parla els següents que us exemplifico. Per exemple, repeticions de paraules seria és aquí on et deia. Repeticions de frase és allò que podem trobar a la botiga. Les interjeccions i crosses verbals també són molt habituals, com per exemple sí, d'acord? També solem fer revisions, com per exemple em sembla que crec que no ha anat bé aquesta entrevista. El fet d'establir un diagnòstic de tartamudesa no és fàcil, ja que intervenen molts factors que en determinen l'existència i la seva evolució. En els nens amb patrons irregulars de fluència presenten uns comportaments primaris i secundaris que ens ajuden a detectar possibles dificultats en la fluïdesa de la parla, com són aquests. Apareixen repeticions de síl·labes o sons entre paraules i normalment es repeteixen 2 o més unitats en la mateixa síl·laba. Per exemple, repetir tu, tomàquet o vermell, ella. El nen pot fer prolongacions de sons involuntàries, macarrons, dilluns. També es poden observar bloquejos en la seva parla, inclús respiratoris, que comporten una parla àfona en alguns moments, com per exemple cotxe, o amb tensió facial, com per exemple policia. Es produeixen moviments associats a la parla amb esforç i tensió, com ara bé tancar els ulls mentre es diu un so, obrir i tancar la boca amb força mentre parla, moviments de tensió a les extremitats per fer sortir una paraula, etc. També poden començar a aparèixer conductes d'evitació, por o ansietat, associades a persones o situacions concretes. Hem de tenir en compte que molts infants comencen a quequejar de forma sobtada i habitualment en edats molt primerenques. Si es detecten certs canvis anòmals en la parla dels nens, és important consultar amb un logopeda especialitzat per tal de donar les orientacions d'avaluació i realitzar la intervenció adequada.